En primer lloc, per primera vegada estem aquí. Per primera vegada estem aquí. La cosa comença fa molts anys, ja gairebé ni me'n recordo quan, amb una idea d'en Quim Domena, que ens veia penjant amb un pal que deia Lluís Companys, al carrer Lluís Companys, a la Guardiola, i deia, home, hauríem de dignificar-ho, hauríeu de dignificar-ho una mica, i llavors, des de fa 5 anys, hem estat batallant, sempre des de l'oposició, Pep, des de l'oposició també s'intenta fer feina, en aquell cas comptant amb la complicitat de l'equip de govern de Convergència i Unió i Reagrupament d'aquell moment, que ens representa en aquest moment en Pep Berga i en l'actual regidor i en Josep Ferrer. I després de batallar i passar fins i tot unes eleccions pel mig, i fins i tot canviar el govern, finalment tenim el memorial. Memorial a Companys. L'any passat, per poc temps, no ho vam poder commemorar aquí. L'any passat, la Diada de Santa Teresa encara no estava fet el monument, es va fer, si no recordo malament, al desembre, la inauguració. I per tant, per poques setmanes no vam poder ser aquí, que pensem que l'entorn, l'espai i la instal·lació dignifica prou la memòria de Companys. I per tant, bueno, és una demostració que les coses de vegades no són tan ràpides com nosaltres voldríem, que quan es vol aconseguir una cosa s'ha de lluitar durant temps, que no podem donar el braç a torça i que, malgrat tot, doncs al final, si tot va bé, tenim èxit i ens en sortim.